Tenen entre 22 i 55 anys, són jardiners, maquinistes, personal d'oficina. Tots treballen a la cooperativa La Fageda i assisteixen a un curs que els permet saber quines són les principals eines digitals i aprofundir en el seu ús. Avui els posen al corrent dels riscos que suposa la comunicació virtual. Quan ens donem d'alta i fem un perfil de Facebook, per defecte sempre el deixa veure tothom. Les nostres dades, com m'ha dit, on visc, doncs això potser a mi no m'interessa que ho vegi tothom. Perquè ells tinguin clar quins són els seus drets, que moltes vegades pot ser que no els sàpiguen, vull dir que es vegin vulnerats els seus drets a la protecció de dades o el dret d'imatge i no n'arribin a ser conscients. És el primer curs d'aquestes característiques adreçat especialment a disminuïts psíquics, un col·lectiu que podria quedar exclòs del món virtual. Perquè puguin tenir les oportunitats que té tothom avui dia d'accés a informació, de defensar-se i al mateix temps ser conscients dels perills que suposa, ja sigui activament perquè puguin fer alguna acció o perquè passivament puguin rebre algun tipus d'amenaça o perill. Molts ja utilitzaven les xarxes socials, però fan el curs per navegar més tranquils. El que faig servir més és el Facebook i el WhatsApp. Però només el miro al Facebook. Hem de vigilar el que fiquem a les xarxes socials, perquè poden entrar de tot, perquè després es pot difondre tot i perjudicar la persona. L'interès que hi han posat els primers alumnes fa que se n'hagi programat una nova edició per a l'any que ve.